Al grup de Tarragona el formem persones de diverses edats, formacions i àmbits professionals. Som estudiants, treballadores, persones jubilades, som juristes, ambientòlogues, biòlogues, treballadores socials, antropòlogues... De fet, actualment, només comptem amb una persona enginyera dins l'equip. Per tant, enginyeres del Camp de Tarragona, sou molt benvingudes en el nostre grup. Dos de les integrants del grup formen part de l'equip tècnic contractat de l'entitat i la resta hi participem com a activistes de forma voluntària. El voluntariat és el motor del grup, diem. El voluntariat participa de forma activa en el disseny i implementació dels projectes que es duen a terme tant a l'Equador com a Tarragona i té un paper molt important en la presa de decisions. Què fem al nord? Desenvolupem activitats de conscienciació social i mediambiental al Camp de Tarragona. Donem suport a la xarxa per la sobirania energètica i al grup Aigua. Coordinem l'Aliança per la Pobresa Energètica. Participem a la xarxa de cooperació de la ciutat de Tarragona i assistim a fires, festivals i festes reivindicatives i populars. I elaborem estudis de recerca sobre problemàtiques mediambientals i socials. Som un grup particular per a la dualitat nord-sud de les nostres accions. Concretament, en cooperació, treballem a l'Amazonia equatoriana en la defensa i l'exercici dels drets ambientals i el dret humà a l'aigua. Per altra banda, estem fent un gran treball per crear resiliència ante l'emergència climàtica a través d'investigacions i sensibilització de la població. Com s'organitza el grup? Com que les nostres tasques són molt diverses, tenim diverses comissions de treball especialitzades de les diferents temàtiques que abordem. Algunes persones es centren més en nord i altres en sud. Ens reunim com a mínim un cop al mes per posar-nos al dia. A més, periòdicament fem un Skype de seguiment amb l'Albert, el tècnic expatriat a l'Equador. Del grupo de Tarragona hemos logrado muchos éxitos, entre los cuales se encuentra la consolidación de la Junta de Aguas en Ecuador, la elaboración de material para la educación ambiental, como es el cuento del agua y el juego del agua, la publicación de diversos estudios sobre temas sociales y ambientales, y actualmente somos un referente en temas de pobreza energética en Tarragona.